Avui parlarem d'una cosa que no sé si se n'ha de parlar o no se n'ha de parlar, però en tot cas parlarem del suïcidi. I en parlarem amb la Judit Pons, que és infermera especialista de salut mental. Si estic pensant que estaria millor si estigués morta, estic boja? D'entrada, el que et puc dir és que si estàs pensant això segurament estàs patint molt, no? I n'hauríem de parlar, veure què és el que t'està portant a sentir-te d'aquesta manera. Si tu calles i no ho expliques a ningú, probablement, no, aquest sentiment vagi creixent i et vagi augmentant aquest malestar, no? Amb la qual cosa aquestes ganes de desaparèixer poden fer-se més grans i poden anar evolucionant a pensar en la possibilitat de treure't la vida, no? La possibilitat de suïcidar-te. I què puc fer? Doncs d'entrada no guardar-t'ho. D'entrada, Montse, és importantíssim que ho expliquis. Explica-ho. Si en aquest moment en tens moltes ganes, és important que no estiguis sola, que busquis algú del teu entorn i que et pugui acompanyar a buscar aquesta ajuda. De vegades és això, en aquell moment no és d'ajuda immediata, llavors podem demanar una hora de visita amb el metge de capçalera, explicar-li, o potser en aquell moment necessites parlar-ho, no? Perquè això està creixent. Tenim una eina que ens va superbé ara mateix, que és el 061. El 061 hi ha professionals de la salut i de la salut mental, hi ha infermeres de salut mental, hi ha psicòlegs que poden escoltar-te, poden entendre què és el que t'està passant i et poden orientar a buscar l'ajuda que necessites en aquell moment, no? Dir-te a quina porta has de picar.